la taula anterior ha dit la paraula justa. El comerç, totes les noves tecnologies que tenim l'obligació d'incorporar-les, tot això són mesures complementàries a la feina diària que ja estem fent des de fa molts i molts anys. Hem de buscar aquesta. Mirin, si el segle passat va ser el segle de la revolució industrial i Catalunya va ser el que va liderar aquesta revolució, el segle XXI ha de ser la revolució del coneixement. I Catalunya hem d'estar també capdavanters en aquesta revolució que ha de canviar tot el funcionament d'una indústria, d'un comerç, d'una societat, que hi ja estem en camí. Per tant, jo els esperono a que tots puguem aplicar aquestes noves tecnologies i aplicar-les d'una manera coherent per fer molt i molt més eficients els nostres comerços. No és fàcil, estem vivint una situació des de fa molt temps ja difícil, i se n'ha parlat en la primera taula dels problemes de finançament, de les manques de crèdit, de la baixada de consum. Mentre no arreglem el problema de l'atur no tornarem a tenir un consum normalitzat i, per tant, tots els botiguers ho passaran malament. Malauradament, els botiguers són els primers que pateixen la crisi i, malauradament, són els últims en sortir de la crisi. I això els dic senzillament per una petita raó i m'agradaria aquí donar una petita llum dintre d'aquesta foscor en la que estem immersos de crisi econòmica. Econòmica, no només econòmica, però això ens portaria a un altre debat. Però reduint-ho a la crisi econòmica estem en una foscor total i absoluta i sembla ser, segons ens explicaven fa unes setmanes en la Junta Directiva de CEPIME, Organització Patronal Espanyola de Petita i Mitjana Empresa, on el vostre president hi ha tingut una llarga trajectòria també de feina i de treball, doncs ens estaven dient els economistes que sembla ser que si no hi ha ningú que ho espatlli, tots els indicadors apunten que cap al segon, tercer trimestre de l'any vinent la recessió anirà acabant-se. És a dir, acabarem d'anar enrere. Això no vol dir que anem endavant, però de moment ja no anirem més enrere i podrem començar, si Déu vol, una etapa de normalitat, d'una línia plana i possiblement un despegament molt i molt suau. Però, per contra, tampoc sent optimista i dient que sortim de la foscor per estar amb una foscor més reduïda, doncs que tampoc tenim encara la llum clara al davant. I com que totes les històries de totes les crisis diuen que quan es comença la reactivació econòmica fins al cap d'uns mesos no es comença a crear ocupació, també els haig de dir que tinguin paciència, perquè encara que hi hagi un inici d'una reactivació econòmica, no veurem els resultats, sobretot en el comerç, fins al cap d'uns mesos. Però almenys avui sí que el que els puc dir és que, torno a repetir, si no hi ha ningú que ho espatlli, tots els indicadors econòmics apunten que a partir del tercer trimestre de l'any que ve començarà a apaivagar, a acabar-se la recessió i poder començar a pensar d'una manera molt diferent. Res més, només dir-los que espero que aquesta convenció hagi sigut molt profitosa. Jo he pogut estar en una taula i m'ha semblat extraordinàriament pedagògica i alliçonadora per tothom, i dir-los que des de FEPIME volem i continuarem treballant plegats amb la Confederació de Comerç de Catalunya i en aquests moments difícils encara toca fer-ho molt més intensament, alhora que també cal corregir certes propostes que estan sorgint arreu i que poden malmetre la capacitat econòmica d'arrelament i de cohesió territorial i social que suposa el comerç en el nostre país i que tots vostès representen d'una manera magnífica. Vagi, doncs, aquest estímul amb continuar treballant en aquesta direcció, amb l'aportació de les noves tecnologies, amb els sacrificis diaris que estan tots vostès fent pel desenvolupament del nostre país i felicitar-los a tots per la jornada del dia d'avui. Moltes felicitats. Té la paraula el senyor Pere Llorenç, president de la Confederació de Comerç de Catalunya. Gràcies, alcalde. Excel·lentíssim senyor alcalde, senyor director general de Comerç de la Generalitat de Catalunya, senyor president de FEPIME, diputats, alcaldes, regidors, autoritats, amics i amigues.
Arribem al final de la jornada. Al meu entendre, amb els deures fets. Actualment, el comerç està en una cruïlla i depenent de les decisions que prenguin, amb qui i com les prengui, tindrem un futur millor o malviurem. Estic segur que anticipant-nos i preparant-nos amb la col·laboració de tots els agents implicats i amb hores i hores de dedicació i esforç anirem endavant, com sempre hem fet. Aquesta jornada representa la voluntat de permanència i de resistència del comerç i alhora vol reconèixer els qui han fet possible des de les seves responsabilitats que tinguem el nostre model de comerç urbà, pròxim al ciutadà i compromès amb la seva ciutat. Pel que desitgem assolir som la base de la nostra economia local, de la cohesió social i de la nostra cultura i diversitat. Botiguers pel país és això, és la marca que volem ser des de l'imaginari de la gent de Catalunya, que serveixi de referent en la presa de decisions dels ciutadans a l'hora de la compra i que també ho sigui a l'hora de decidir les actuacions polítiques dels nostres governants. Són temps difícils per tots, pels comerciants, pels nostres clients, per les nostres organitzacions i, com no, pels nostres polítics. És evident que hem de reaccionar i això ho fem cada dia. Les dates són rellevants. Pèrdua de milers de llocs de treball, davallada forta de les vendes, crisi social i canvis a l'entorn polític a tots els nivells. Barcelona, estimat alcalde, com a capital de Catalunya, s'expressa a través de les moltes Barcelones que integra. De la mateixa manera que Catalunya és l'expressió de les seves ciutats, Barcelona plega petits nuclis o viles que atenen a una ciutadania molt local i pròxima. L'antiga vila de Barcelona, com a cap de comarca, tira del carro de la trama urbana comercial i lidera des dels seus eixos i zones comercials l'atractivitat de la complexa i multifunció xarxa de nuclis urbans que l'envolten. I alhora és la ciutat més internacional, més global, més generalista que ens col·loca en el mapa global del segle XXI. Res seria igual en tots aquests nivells sense els nostres comerciants, sense la nostra gent. La vitalitat del nostre comerç l'expressa dia a dia amb multitud d'iniciatives per atreure a clients, per processos de millora com la formació i la llengua que avui hem destacat en aquesta convenció, per la innovació i les noves tecnologies i maneres de fer comerç. Tu, alcalde, saps de la vitalitat dels gremis de Barcelona, dels eixos comercials dels nostres mercats. El nostre model comercial i aquestes experiències han de ser sostenibles i alhora han de progressar. Per això, estimat alcalde, necessitem la teva complicitat per a millorar i seguir sent protagonistes de la ciutat i dels nostres entorns urbans. Des del Consell de Gremis de Comerç, Serveis i Turisme de Barcelona hem fet una aposta per la cooperació amb el nostre Ajuntament, amb la proposta d'iniciativa del Gremi Col·laborador, figura que pretén ser un compromís del comerç de Barcelona per la seva ciutat, informant, assessorant els nous emprenedors per la posada al dia de tots els comerciants en qualitat. Sé que les converses estan molt avançades, segons m'informa el nostre amic Caietà Ferràs, president del Consell de Gremis, i tinc la confiança que arribaran a bon port, ja que és una bona iniciativa que, a més, no costa diners per l'Ajuntament. Si aquesta iniciativa va endavant, una vegada més, Barcelona serà l'exemple per a la resta de ciutats i pobles de Catalunya. En temps difícils podem, sí, tots junts podem, i és per això que la teva presència, la teva trajectòria i el teu compromís amb els que representem ens dona força per seguir en la senda d'un futur millor i d'èxit. Botiguers per Barcelona, per cada ciutat de Catalunya del país, és i serà el nostre compromís per Catalunya. Sempre. Moltes gràcies. Gràcies, Pere Llorenç. Té la paraula Josep Maria Requesens, director general de Comerç de la Generalitat de Catalunya.
Gràcies. Excel·lentíssim senyor alcalde de Barcelona, senyor Pere Llorens, president de la Confederació de Comerç, senyor Eusebi Cima, president de FEPIME, vicepresidents de la Confederació de Comerç, regidors, diputats, directora general, autoritats, senyores i senyors. Bé, altra vegada em toca perquè, de fet, el ser un amic de la Confederació de Comerç em fa compartir tota aquesta jornada amb vostès des de fa molts anys. Jo voldria, per tant, que aquestes meves darreres paraules fossin en dos sentits. En primer lloc, en el sentit de felicitació pel mateix que ja els deia en l'acte d'inauguració, per aquesta demostració de capacitat de convocatòria i per aquesta demostració de capacitat de cohesió que té la Confederació de Comerç dels gremis i de les associacions de comerciants arreu del territori de Catalunya. En moments de dificultat és important que els comerciants sàpiguen que no estan sols, que els comerciants sàpiguen que tenen organitzacions fortes al darrere, que els donen informació, que els donen formació, que els donen serveis i que els ajuden a reflectir-se com a col·lectius sectorials i territorials de comerciants davant dels potencials consumidors. D'altra banda, pel contingut de la jornada, perquè el contingut de la jornada va molt clarament adreçat, com passa sempre en les convencions de la Confederació de Comerç de Catalunya, a fer conscient el sector, a fer-lo reflexionar sobre la realitat. I avui hem pogut sentir una magnífica intervenció que contribueix a fer-nos entendre com els mercats actuen sobre el deute dels estats i com això incideix en la qualitat de vida dels ciutadans, dels països, dels estats i de quina manera, per tant, afecta els nostres establiments, afecta les nostres empreses comercials en la mesura en què del que se'n deriva hi ha conseqüències evidents per al consum. I també hem pogut sentir una excel·lent taula rodona en la que s'ha presentat la venda per internet, l'ús de les noves tecnologies, no solament com un repte, sinó també com una nova oportunitat de negoci per les nostres empreses comercials absolutament compatible amb la venda presencial. Agraïment també a la Confederació de Comerç per la importància que donen la seva activitat a la formació com a factor fonamental de la competitivitat de les nostres empreses i a la normalització lingüística com a factor absolutament essencial de l'ús social de la llengua catalana. Vostès fan al carrer, vostès són al carrer, vostès són els que configuren la fesomia dels nostres pobles, de les nostres ciutats i dels nostres barris. I, per tant, la seva aportació a l'ús social de la llengua catalana és absolutament determinant. Però també, en aquest sentit, la important tasca de la Confederació de Comerç per tenir la sensibilitat d'incorporar al país tots aquells nouvinguts que s'incorporen a través de l'activitat comercial. Catalunya ha estat sempre una terra d'acollida i amb les onades migratòries que sempre han existit, amb les grans onades migratòries dels anys 50, 60 i principis dels 70, hem aconseguit fer un sol país i avui només hi ha catalans. De la mateixa manera, amb les onades migratòries més recents, hem de construir també un sol país, només catalans. I per aconseguir-ho, la vostra aportació és absolutament fonamental prop d'aquests comerciants que s'incorporen al nostre país a través de l'activitat comercial. Per acabar, agraïment. Agraïment perquè quan estàs en el despatx i quan has de prendre determinades decisions i quan has de seguir determinats camins, és important que sàpigues que no estàs sol, que sàpigues que quan et giraràs hi ha gent al teu costat, hi ha gent al darrere teu que t'acomboia. I això la Confederació de Comerç ho ha fet sempre,
perquè la Confederació de Comerç, sense cap defalliment, sense cap doblesa, la Confederació de Comerç està sempre allà on ha d'estar, en la defensa irreductible dels interessos de les petites i de les mitjanes empreses comercials. I quan segueixes aquest camí, saps que els trobaràs sempre, sempre al costat. Per tant, gràcies per haver estat al meu costat durant aquests 2 anys. En tot cas, ha estat un honor, i ho he dit abans i ho reitero, ser durant aquests 2 anys el director general de Comerç. Ara arribem a un final d'etapa. En cap cas, per mi, és un final de camí. M'agradaria seguir sent el vostre director general, espero seguir-ho sent, però en tot cas, si no fos així, allà on sigui, i sigui a on sigui, com també hi veu poder comptar abans de que fos el vostre director general, sapigueu que sempre podreu comptar personalment amb mi, que sempre estaré al vostre costat. Gràcies per ser-hi, gràcies per ser com sou. Director general de Comerç de la Generalitat, José María Recasens, president de la Confederació de Comerç de Catalunya, Pere Llorenç, president de FEPIME, Eugeni Sima, regidores i regidors, diputades i diputats, alcaldes, he vist l'alcalde d'Essa de Santa Coloma aquí, senyores i senyors, benvolguts amics. Primer els he d'agrair el fet que m'hagin convidat avui a aquest acte, en aquest acte de cloenda d'aquesta ja 7a Convenció de Comerç de Catalunya. La veritat és que tenia unes paraules preparades, però com que veig que el que m'han escrit no acaba de concordar, que si el senyor Fraile, que si tal, que si... Jo dic, escolta, m'ho invento i dic el que sento, el que sent el meu cor i les ganes que tinc de dir-los, no? Primer, felicitar-los per la feina que vostès fan a nivell de tot Catalunya, a nivell de la feina que vostès fan a la ciutat de Barcelona. Vostès utilitzen un terme que és botiguers. Botiguers, a mi m'han posat del país, com li han fet al senyor Eusebi Sima, i no és botiguers del país, que ho són vostès són botiguers del país, però aquí posa botiguers pel país. I això jo crec que va més lluny que ser del país. És més lluny, no? Es pot ser botiguers del país, però una cosa és una acció que va més enllà, que és ser botiguers pel país, que vol dir apostant per la transformació del nostre país, per ser un país que avanci, que vagi més enllà, i és un sentiment de compromís, que jo crec que és un aspecte molt, molt important. Necessitem gent compromesa amb el nostre país, amb les nostres ciutats, gent que entengui que les transformacions no les fan els lideratges, les administracions públiques, sinó que la transformació la fa la gent. Vam tenir un pregoner, que era en Joaquim Maria Pujal, que deia una ciutat, un país el fa la gent. El fa la gent, des de l'orgull del que són, des de l'orgull de ser botiguers, des del concepte claríssim que junts són imbatibles i des del concepte que hi han d'haver lideratges, que un s'ha d'organitzar, ha de ser capaç de federar-se, de confederar-se, per poder tirar les coses endavant, per tenir veu, per ser capaços d'influir i de fer sentir la seva veu en un sector importantíssim pel nostre país, perquè vostès són generadors de riquesa, però vostès a més són capaços de generar una cosa especial, que és crear cohesió social, crear ciutat, crear poble. Vostès són la base de creació dels barris. Un invent que s'ha fet a la ciutat de Barcelona, que és els eixos comercials, és un gran èxit.
Aquesta és la veritat. Hi ha gent que encara em diu, bueno, però els que no estem en els eixos, jo dic, sí, els que no estem en els eixos també us hem de cuidar, però els eixos comercials per la nostra ciutat és com una benedicció del cel. El dia que es va inventar aquest mecanisme, aquest plantejament, jo crec que ens va donar un grau de competència, de capacitat de reaccionar molt, molt important. El creure en un sector, el defensar un sector, no vol dir estar parats. El creure en un sector, defensar un sector, defensar aquest comerç de proximitat tan necessari i que ens dona aquesta cohesió social, no vol dir no ser creatius, no vol dir no ser innovadors. Jo crec que és molt important el sumar-hi creativitat, innovació i ser capaços de fer les coses i de tirar endavant. La veritat és que tot això ens agafa en un moment que jo crec que un no pot amagar el cap sota l'ala, en un moment difícil, molt complicat. Mai havíem viscut una situació com aquesta. Jo que soc metge, desconcertant. Jo sempre dic que això és com un malalt que arriba a urgències, que està en fallida multisistèmica, escolta, me'l poses, l'estabilitzes tal, i al cap de 4 anys encara no sabem exactament què és el que té. I per tant és una situació molt desconcertant, sobretot per molts de nosaltres, però que no vol dir que no tinguem capacitat de reacció, que no hi posem il·lusió, que no puguem dir, escolta'm, abans ens deia l'Eusebi Sima, escolta'm, hi ha prou situacions per pensar que ens en podem sortir, que podem tirar endavant i que hi ha situacions noves. Escolta, jo com a alcalde de Barcelona, jo els puc dir que nosaltres tenim una